Hola, em diuen Júlia i he vingut a recomanar-vos ara este llibre, perquè es diu, sabeu com es diu, xics? Es diu Mare, vull que sigues un elefant. I això vol dir que mare vull que vagis despallet, perquè ella sempre anava pressa. Ja veureu este llibre, ja veureu. Ara el veureu. Mira, este conte va de que la mare anava molt a pressa tots els dies. Anava molt a pressa i no sabia què fer. Dia, va Ferran, perquè els xiquets se voldrien Ferran. Sabeu? En la coberta, qui és? Ixen, de la coberta. Ferran. I l'altre és Bombay. L'altre és Bombay, ho sabeu? I estos son lo que me han enseñado. Este conte és de Bromera, on treballa ma mare. Ma mare és una periodista, que jo tinc una foto de periodista. M'ha agradat molt perquè n'hi ha esta mare que té el monyo llarg. Hauré que buscar esa mare para enseñar-vos-la, va. Mireu, esta que té el monyo llarg, no la vegeu? Es me diuen Paula. En el meu llibre, a sa mare sabeu com li diuen? No, a sa mare no li diuen Paula. A sa mare en el meu llibre sabeu com li diuen? Li diuen Andrea en el meu llibre. Un nom molt bonic. Se'n recordeu d'este llibre, del que vos vaig contar ahir? Se'n recordeu d'este? Ah, no? O sí? Se'n recordeu d'eixe? Ah, vale. Sabia que no se'n recordàveu. Si no se'n recordeu, algun dia vos en tornaré a contar, però avui no puc, perquè ma mare m'ha dit que estem fent un booktube i en booktube se canvia de conte. I tinguem ara que veure totes les coses, però tinc que dormir, tinguem que acomiadar-nos de tots els vostres amics que tinc ací, dels contes i de tots. Tinguem que acomiadar-nos. Adeu!